clar, jo com a professional començo les meves primeres experiències en el lleure, en un esplai, al clot. I a partir d'aquí descobreixes, també perquè tens gent que t'acompanya, no, a la vida, que allò que tu fas i que agrada a algú, doncs pot ser de servei, no? I que si et formes i si millores allò que tu tens, doncs segurament pots arribar a molta més gent. Això em va portar a fer educació social i després antropologia per intentar també entendre encara molt més, no? Una miqueta. I vaig tenir la sort l'any 2006 que em van proposar, doncs, formar part del projecte del Sant Jaume. No? I des de l'any 2006 estic a Badalona, el 2012 em van proposar la direcció de l'entitat, i jo crec que és un projecte que cal explicar-lo molt en clau Sant Ignasi, perquè si no, no s'entén. No? És a dir, el Sant Jaume no seria el que és sense el Sant Ignasi i sense la quantitat de gent aquí vinculada que hi ha de l'escola que ens dona suport. No? Vosaltres com a alumnes quan veniu, però després els docents que entenen realment que és el projecte que fem allà i que per tant ho transmeten, que les famílies hi donen suport. Clar, aquí el Sant Ignasi o qualsevol centre formatiu, no? Segurament us fan transferència de continguts, de teories, de procediments. Quan qualsevol alumne, i nosaltres també segurament ens hi hem trobat, arriba a la realitat per primera vegada, doncs el que es troba és un contacte amb persones. Doncs et fa també prendre una posició respecte a l'altra. No som neutres les persones, i les persones amb les que treballem des del Sant Jaume, que a vegades doncs, han situacions personals complicades, fa que tu, com a professional, hagis d'aprendre, no?, a relacionar-te amb l'altre, a posicionar-te amb l'altre, a cuidar allò que estàs fent. I per tant, com a professional, has d'entendre també a vegades que no pots ser molt bo en l'àmbit de la intervenció, però no respectar el procés personal de l'altre.